Donem la benvinguda a aquest acte de commemoració del 40è aniversari de la Marxa de la Llibertat, que hem preparat amb molta il·lusió, però hem recordat-vos la benvinguda de l'obrir l'acte, passarem en primer lloc la paraula a la regidora de la Paella de Cervera, a Inova, a Inova Barrihuevo, a qui li agraïm molt la seva presència i el suport de la paella en tot moment. Bona tarda a tothom. Vull parlar un poc a poc, a veure si no m'ha sonat tant, si no ho dieu. Bé, com deia la Maria, doncs estem aquí per commemorar aquest 40è aniversari de la Marxa de la Llibertat. Ni tan sols havia nascut, no?, quan estava aquí amb tot això. Jo pensava, doncs, què pot dir, no?, si hi era, si no, i ho vaig viure i hi havia nascut, no? Doncs l'únic que se'm passava pel cap era va lluitar en el seu moment. Avui, aquest acte de reconeixement és un moment d'aturar, de parar, de reflexió, de pensar. I anem amb un temps que no, fent, estem tots en un procés que també és molt important, no? Però mirant darrere i dir, quan es va engegar aquest procés, no? Com es va engegar aquest procés? Doncs amb molta valentia, no? Penso que amb molta valentia. No em vull extendre molt perquè tant, jo penso que són ells, però bé, sí, i gràcies per iniciar aquest camí, gràcies per ser valents i gràcies per ser avui tots aquí. Bé, moltes gràcies, Aitor. M'han dit que ressonava molt, no sé si hi hauria manera de Thank you.
de Catalunya i també